és que és un tren... Deixa d'estar el tren. Aguanta-li! Molt bé! La formació de nivell acadèmic, mònitor. Molt bé! Toca totes, Sergi teu! Ai, Sergi. Perquè jo sempre, quan havia de fitxar, quan havia de saber, quan estava al Badalona, sempre els deia, que tenia molt clar. Mira, si us fem venir aquí, Bé, Sergi, bé. perquè us dic una cosa, l'any que ve, almenys, si vosaltres el voleu canviar d'aquí, patirà molts canvis, perquè passarà de primària a secundària, el nivell d'exigència serà diferent. Normalment s'acostuma a canviar de centre educatiu, això implica un altre canvi, nous companys, sobre... Bé, corda, bé, nanos, bé! Ui! Anireu al mig? Sí, sí. Hòstia, molt bé. Aviam si em puc passar. Perquè nosaltres tenim un futbol 11. Molt bé. I bueno, bé, hem la companyia de petits amb l'art, nosaltres, bueno, durant tot l'any, aquest any, hem estat fent partits de futbol 11. Que bé! Oh, llàstima. Ben bé, ja em portem... Bona! Està molt bé. Els dilluns nosaltres el que fem... Acaba, Lucas. Ben acabat. Ara sí que ja està. Ara ja està. Nosaltres els dilluns el que fem és que ajuntem els dos equips, tots els dilluns, els dos equips, i els barregem, perquè al final la idea és que d'aquests dos equips surti un... Bé. Per tant, no els podem entendre com dos equips diferents, sinó com un més que hi hem de respectar-se, perquè al final el que jugarà en què jugarà amb el del bé i... Ai. Bé, Sergi, bé! Avall, avall! Més condicional, que treballa la tècnica de carrera, es treballa també tot el tema de la funció dels duels, una mica de força per l'esport, tenim una altra àrea que és només de tècnica, on es treballa, doncs, per exemple, aquests aprenentatges. I després també el jugador a nivell tàctic, Bona, Ernest. Bona. la part físic. De cara. Ja, cuidado que està sola, que... Bé. Quin tipus de Va, nanos, poseu-se bé! i fem testos mensualment i a partir d'aquí agafem les dades i veiem les La evolucions. pilota aquella d'allà baix. Molt professional. Això per això. Ai, ja hi va aquesta nena, em sembla. Ah, no. Sí, què fan? Ui, Lucas, va! Bueno, si fa no fa, nena Santa Creu. Bé, Sergi! Això quan ho veus tu... Va, bé! Que m'ajudin,